A punt de trencar l'hegemonia de l'Atlètic Barceloneta, el Club Natació Sabadell va disputar una final sublim contra el principal candidat a aixecar la Copa del Rei. De fet, així va ser, però els barcelonins van haver de suar de valent fins a arribar als penals per convertir-se en campions per 19a vegada, l'onzena consecutiva. La pena màxima va decantar la balança definitivament en un maig que els de Quim Colet guanyaven a falta de 3,8 segons pel final, quan Luc Pavillar va signar el 9-9 in extremis. Que érem clars madreixadors de guanyar la final, aquesta és la veritat, no? Però està clar que si arribes ajustat així amb un equip que a priori és superior i sobretot té molta més experiència que tu, doncs hi ha petits detalls que fan que, bueno, que al final no guanyis el partit i després ja vas a la sort dels penals. Amb dos conjunts van completar un torneig solvent i la seva superioritat es va veure reflectida en un enfrontament que va ser un total intercanvi de cops amb polèmica arbitral inclosa causada per la trentena d'expulsions xiulades i la intervenció del VAR durant alguns punts calents del partit. Els d'Elvis Fatovic van obrir el marcador, però la resposta sabadellenca no es va fer esperar amb gols de Berca i Sanahuja, MVP indiscutible de la final. Ja en el segon quart, el club va avançar-se amb el 3-4 i va marxar el descans llarg per davant amb un 4-5 amb el segell d'un estel·lar Edu Lorrió sota els pals, que es va endur el trofeu a millor porter del maig. Pierdes una final y no puedes estar nunca bien. Y como ha ido el partido, pues peor todavía. A nivel personal estoy contento por el partido que he hecho. He ayudado a mi equipo en lo que he podido. Las situaciones en las que ellos, pues dándolo todo, no han podido salvarlo, pues ahí he estado yo haciendo mi trabajo y ayudando al equipo a poder llegar con opciones hasta el final del partido. El tercer quart, els de Colet es van arribar a distanciar per dos gols fins a dues ocasions, però després del 6-8 de Lluc Bertran, els mariners van empatar durant uns segons frenètics amb dianes de Famera i Perrone. Costa Berca, que va obrir la llauna, també va anotar l'últim gol sabadellenc abans que Pavillar enviés la final als 5 metres. El Club Natació Sabadell es va proclamar subcampió d'aquesta Copa 2023 amb honor i la sensació de mereixer més, però l'entrada en el joc del porter Nick Porter aturant dos penals els hi va negar la victòria a una Finetwork a base d'afició. Llàgrimes i frustració finals que no embruten el fet que el club mira cara a cara un Atlètic Barceloneta, el qual ja va ser capaç de vèncer aquesta temporada. L'equip haurà de refer-se pel pròxim repte al partit de Champions contra el Novi d'aquest dimecres a la tarda, també a Sabadell.